No, perquè tinc sonrallat quan he de... quan he d'apretar el botonet. A veure... Bé, l'experiència que tenim a Cavallades és molt diferent de la de Sabadell. Nosaltres partim de zero. Per situar-vos una mica, és un municipi que té 5.000 habitants i estem governant en pacte amb Esquerra Republicana. Som quatre regidores de la CUP i tres d'Esquerra Republicana. Si pensem en els antecedents feministes o de col·lectius feministes que ha tingut la vila, ens hem de remuntar a l'any 95, a l'època de la PUA. Fins al 2000. A Capellades aleshores teníem el col·lectiu de l'Espurna i de les dones que hi militaven va créixer la necessitat de trobar el seu espai de treball per poder combatre el que són les actituds masclistes que tenien dins del propi moviment. A banda d'això, a nivell local el que feien era treballar cercant casos de maltracte que podien trobar dins del municipi i denunciar-los. Què va passar? Que aquella època també va coincidir en què nosaltres patíem certs atacs feixistes i va quedar obsoleta tota la lluita feminista perquè es van centrar tots els esforços a l'autodefensa. Allà va desaparèixer el moviment feminista. Tot i així, sempre hi ha hagut, no?, el feminisme present a través de les altres organitzacions nacionals, no?, com hem tingut a la vila, que són Endavant, i l'Assemblea de Joves. Alhora, també a la mateixa època existia un altre col·lectiu, era un col·lectiu de dones, però l'únic que feien eren activitats lúdiques i culturals. Era un espai zero polititzat que també va desaparèixer quan la dinamitzadora va marxar a viure en un altre municipi i es va acabar també. Aleshores, clar, venim de tot un buit generacional en quant a moviment feminista. Per què creem la regidoria d'equitat? Perquè el que volem és que el feminisme sigui el centre de les polítiques municipals. Perquè sense les polítiques feministes no hi ha una real transformació social. Perquè és des de la proximitat dels municipis on realment podem detectar les necessitats de les dones i posar les seves vides als centres. Com deien les companyes de Sabadell, no?, posar la vida quotidiana al centre de les discussions polítiques, i perquè el que volem és que generi una real transversalitat. També, com apuntava la Georgina al principi, no?, cal pensar en el territori, cal pensar en l'urbanisme, cal pensar en la seguretat, cal pensar en els equipaments, en l'educació, en l'habitatge. Com pensem el model de ciutat o el model de vila que volem construir des d'una perspectiva de gènere. Així doncs, entrem al govern, aquests som nosaltres, el juny del 2015, i a l'agost ens vam estrenar amb una campanya per Festa Major dirigida a sensibilitzar vers les actituds i agressions masclistes en ambients festius, que és aquesta d'aquí. És aquesta campanya d'aquí. Estimo com vull i qui vull, si dic sí, Triamont, si dic no, bona nit. No es veu bé el que posa sota els ninotets, però dalt del ninotet de dalt posa som totes les formes de sexualitat, i amb el de baix posa fem la festa lliure d'actituds sexistes i discriminatòries. Clar, això ens pot semblar més o menys light a nosaltres, però va ser un escàndol al poble. Penseu que les dones grans burgeses es posaven les mans al cap quan van veure això. Inclús d'algun forn ens van retirar els tríptics que vam deixar allà. No? Què esteu dient? Dues noies agafades de la mà. No? En canvi, fora del municipi sí que va tenir molt bona acollida, no? I altres ajuntaments l'han reproduït amb el mateix lema. Inclús recentment ens l'ha demanat ara l'Ajuntament de Reus també per fer-les aquest any. En definitiva, no vam fer res més que no s'hagi fet des de cap altre col·lectiu feminista de l'esquerra independentista que ha fet en el territori. Però nosaltres sí que hem de suavitzar el discurs per poder arribar al màxim de gent possible perquè partim de zero. No?
I la idea és una mica aquesta, utilitzar un llenguatge planer, sense tecnicismes, sense masses teories, que pugui entrar bé. Perquè el que ens interessa és que a quanta més gent arribi, millor, i posteriorment ja anirem fotent més canya i més discurs polític. No? Després d'això, les regidories, cada regidoria treballa, tenim un grup de treball, que treballem en comissions de treball, i des de la comissió de treball de la meva regidoria vam decidir impulsar una taula de dones amb l'excusa d'organitzar doncs, de forma oberta els actes del 25 de novembre, data commemorativa per nosaltres, però per molta altra gent morbosa, no? I aleshores, aprofitant això, doncs vam dir serà una bona data per fer una crida a les dones del poble i intentar començar un projecte nou. Per què es crea la taula de dones? No? En primer lloc, perquè volem fomentar la seva participació en els afers que afecten a les seves vides quotidianes. No? El govern local és una molt bona oportunitat per oferir aquests espais participatius i traslladar, no?, el poder cap a la comunitat. És una forma de distribució del poder, de fet, perquè des d'aquest espai el que fem és gestionar tota la partida que jo tinc d'equitat, es gestiona des de la taula de dones. Els polítics no hi diuen res, ho decideixen tot elles. No? I d'aquesta manera doncs, són les seves decisions les que prenen el lideratge de totes les accions i polítiques que es desenvolupen al municipi en matèria d'igualtat. Durant el primer semestre de la legislatura vam sobreviure amb un canvi de destinació d'una subvenció que hi havia de la Diputació, perquè aquesta regidoria, bueno, de fet les tres que tinc són noves, per tant això vol dir que no tinc tècnics que treballin per mi, i que de participació ciutadana i d'equitat no hi havia partida específica. Val? I aleshores el primer semestre vam tibar de la subvenció de la Diputació, i ja amb el 25 de novembre ja es va posar al servei d'aquesta nova creació de taula de dones tot el pressupost que teníem per decidir quines accions fèiem. No? Amb la realització del pressupost 2016 sí que hem inclòs ja aquesta partida específica i bueno, és això, no? Es treballa d'una forma pues, transversal, des de la taula de dones amb col·laboració amb l'estat de col·laboració de l'Ajuntament, que és qui doncs, no sé, ha dit els cartells, qui fa tot això. No? Però sí que és ben curiós, no?, veure pel carrer que no som nosaltres qui surt a encartellar, no? No són els punquis que estan tancats allà sota el jarroig que surten a encartellar, sinó que doncs, la psicòloga del CESMIC, no?, que té el seu estatus a dins del poble, va ella tota orgullosa amb els seus cartellets convocant, no?, a les concentracions mensuals que fem de rebuig contra els assassinats masclistes. I això realment xoca i ens enorgulleix, no?, d'alguna manera, que estem generant dinàmiques de treball diferent en altres sectors que no ens haguéssim imaginat mai de poder-hi arribar. Bé, aquests són els cartells de la campanya que vam fer pel 25 de novembre, que es diu Apaguem la violència masclista. Es va fer marxa de torxes, es va fer després lectura de manifest a la plaça, es van llegir el nom de totes les dones assassinades pel masclisme durant l'any 2015. Van participar homes i dones en la lectura del manifest i bueno, cada cop que tenim una diada tenyida de lila, no? Doncs pengem la bandera lila al balcó. Avantatges i inconvenients d'aquest espai. També en té i també ens anem trobat. No? El primer és que són elles mateixes qui lideren les accions que es desenvolupen. Després, que davant d'un govern de pacte com el que tenim nosaltres, les accions que es desenvolupen són indiscutibles, ja que és un espai col·lectiu i fa bastant de mal criticar. No? Com critiques tu des dels companys socis de govern, des d'Esquerra mateix, que un grup de dones, no?, que
no estan vinculades a l'esquerra independentista, t'estan demanant de que es concentren cada mes a la plaça i a més et deixen un arbre ple de llaços liles amb els noms de les víctimes assassinades. No? Clar, això fa de mal criticar tant per l'oposició com pels nostres socis de govern. Un altre avantatge és l'heterogeneïtat del grup. Tenim dones de diverses edats, de diferents orígens, de diversa ideologia política també, i el que les uneix és que es posen de manifest les desigualtats que elles pateixen, no? Bueno, que patim totes, vaja. Al ser un grup heterogeni, el discurs que llancem arriba a més orelles també, perquè elles mateixes també estan vinculades a altres entitats del poble. I és així també com hem arribat a treballar amb les AMPAs, on precisament avui mateix estan fent la festa de final de curs, i totes les activitats que estan realitzant són activitats de coeducació i respecte al treball dels rols de gènere, no? per minvar les desigualtats. I la demanda va venir de la pròpia entitat, no vam ser nosaltres que vam dir podeu fer això i tal, sinó que una dona que està a la taula de dones té el contacte dins de l'AMPA i anima l'AMPA i llavors és l'AMPA qui et fa la demanda. Inconvenients també en tenim, no? I són seriosos perquè a veure com ho podem salvar. No es dona un debat real ideològic dins de l'espai de la taula de dones. Surt a vegades quan es planteja alguna activitat però no s'arriba a concretar massa. Amb això vull dir que no hem discutit de temes sobre l'avortament, sobre prostitució, no? Debats que poden portar a una polarització i a un trencament del grup. Però perquè aquest grup és molt heterogeni i encara no té el suficient vincle com per poder abordar aquests debats sense garantir que no hi hagi un trencament. Tampoc arribem a les dones més joves i que podrien estar més properes a l'esquerra independentista per la manca de radicalitat en el discurs que tenim. També és cert que no estan organitzades, no? I aleshores la nostra feina és motivar-les perquè s'autoorganitzin, no? I facin aquest braç, no? Que aquestes potes que tenim nosaltres de treball i aportin aquest discurs radical dins de la taula de dones, que moltes vegades com a institució, no? te'l pot tallar i més si estàs començant ara. No? Tampoc arribem a les dones de classe obrera amb més baixa formació, diguéssim, en l'espai de decisió de debat, en els espais participatius de debat. Sí que assisteixen a les activitats, però en els espais de debat no, i analitzem que potser és perquè per elles mateixes tenen altres preocupacions com pagar deutes, procurar l'alimentació a les seves llars i altres coses. Sí que ens podríem apropar, no? Intentant fer una conciliació familiar i dir-li en comptes de que estigui vostè tantes hores a casa que les faci el seu marit, però per ella això no li expliquis històries que s'ha de buscar la vida com pugui. No? Projectes futurs. A curt termini estem treballant el Pla d'Igualtat de Ciutadania. A l'intern encara no en tenim. És el primer cop que l'Ajuntament té un Pla d'Igualtat i el farem de forma participativa. Amb l'equip de govern, amb l'equip de tècnics, amb la taula de dones i amb entitats de la vila. A partir d'aquí, després del diagnòstic, les accions que es plantegin i això es decidiran des de l'espai de la taula de dones. I com a llarg termini, i intentant-ho deixar tot ben lligat pel dia que nosaltres no hi siguem, la idea que tenim és que si es pot mantenir la taula de dones durant aquests 4 anys, crear de forma administrativa el Consell de Dones, que sigui un col·lectiu o un grup lligat administrativament a la institució perquè realment puguin tenir aquest pes que se'ls està donant ara des de la regidoria, però per pròpia voluntat de la regidoria, que el dia que nosaltres no hi siguem, i mani Convergència o qui sigui, no s'ho pugui encarregar perquè tindrà un volum de dones que li estaran dient que elles tenien aquest espai, que se l'han guanyat i que és el seu espai de decisió. I ja per acabar, no? com a conclusions, no? Si pensem
també ho ha comentat la Georgina abans, si pensem en general en les polítiques públiques promogudes per les institucions, ens trobem que no hi ha un objectiu real per revertir aquesta situació heteropatriarcal capitalista que estem vivint. És des dels municipis i amb els espais comuns de participació feministes on podem oferir les alternatives al model hegemònic. Cal generar un canvi profund en la manera de funcionar dels serveis públics, els quals han d'abandonar l'excessiu sectorialisme que històricament els ha caracteritzat, i avançar de manera coordinada vers una mirada a les experiències, dificultats vitals dels veïns i les veïnes del municipi que sigui clarament global i feminista. Perdó. I bueno, aquest és el percal que tenim a Capellades. No sé si hi ha alguna pregunta, potser després quan parli la Maria ja... Sí. Molt bé. Bé, bona tarda a totes. A veure, a mi quan em van dir del que havia de parlar jo específicament, el primer que vaig pensar és que en 20 minuts no tenia ni per començar, perquè d'una banda s'ha d'explicar el programa que com a CUP Capgirem Barcelona tenim a Barcelona, d'altra banda explicar quina és l'acció política que nosaltres hem fet durant aquest any per tal d'apretar el govern de Barcelona en Comú en matèria de feminismes, i en tercer lloc quines són les contradiccions del que realment després Barcelona en Comú està aplicant com a polítiques públiques nítidament feministes. Cal partir de la base que nosaltres per presentar-nos a l'Ajuntament de Barcelona primer vam realitzar tota una sèrie de trobades populars municipalistes en les quals vam analitzar quina era la situació de la ciutat i per tant si es donaven les condicions perquè nosaltres poguéssim fer el salt i presentar-nos a la institució. I en aquest sentit finalment va sortir que sí i vam elaborar conjuntament més d'un miler de persones el programa de la CUP Capgirem Barcelona. Un programa que té un eix específic sobre feminismes i lluita LGTBI, però que també des d'un inici es va tenir molt clar que volíem que tot el programa hi hagués una transversalització de gènere en els diferents eixos de participació, d'urbanisme, de model de ciutat. Volíem que aquestes condicions i aquesta perspectiva estigués en tots aquells àmbits. Per tant, jo ara aquí us presento les mesures de xoc que nosaltres tenim dels 10 eixos que creiem que són fonamentals en línies feministes i d'acció política feminista, però hi ha moltes més mesures que queden recollides en el nostre programa i per tant si algú té interès ja li faríem arribar. Aleshores, els diferents eixos del programa en matèria de feminisme són 10. En primer lloc, una ciutat lliure de violències masclistes, és a dir, l'abordatge de les violències masclistes, des de la violència simbòlica a la violència física, partint de la piràmide d'invisibilització a allò que és més visible. D'altra banda, el fet de les tasques de cura i reproductives, de la corresponsabilitat, de la socialització, i també apostem per una renda per aquestes tasques de cura i reproductives, després de molt debat en el si del grup de treball. En tercer lloc, també la importància d'uns serveis socials universals i que vetllin per l'autonomia de les persones, de tenir uns serveis socials forts, per tal de que aleshores les tasques de cura no quedin i les qüestions de dependència no quedin com és actualment en mans de les dones.
En quart lloc, també en l'àmbit de l'educació, doncs apostàvem per la coeducació. En cinquè lloc, com parlava abans la Georgina, no? De la ciutat inclusiva i un urbanisme amb una mirada de gènere. També a nivell cultural creiem que és una cosa que en moltes ocasions doncs, obviem i al final també és un dels eixos que per nosaltres és fonamental, que és la memòria històrica, recuperar la memòria històrica feminista i LGTBI en el nomenclàtor de la ciutat i l'abolició també de les imatges sexistes dels espais públics, no? Que això també ho relacionàvem doncs, amb la violència que patim diàriament les dones. En setè lloc, a nivell de participació, doncs que hi haguessin consells executius de dones als barris i correpresentació a tots els òrgans i càrrecs de la ciutat. En aquest sentit, apostem clarament per consells que siguin vinculants. Barcelona té doncs, més de 300 òrgans de participació generats des de la institució. Cap d'aquests és vinculant. Per tant, doncs jo, si hi ha altres CUPs no, que es plantegen, com ara deien a Capellades, fer consells, jo també aconsello que siguin vinculants perquè si no la frustració i la participació acaba disminuint i acaba doncs, no servint no, per empoderar i perquè les persones doncs, decideixin sobre aquelles línies que els afecten. Després, també un dels eixos que per nosaltres era fonamental era el tema de la salut i en aquest sentit doncs, la garantia dels drets de la salut sexual i reproductiva de totes les dones. També tenint en compte que ara mateix ens trobem doncs, amb la reforma de la llei del PP de l'avortament que no permet que les menors d'edat puguin avortar lliurement. I en aquest sentit doncs, creiem que s'havia de fer una aposta clara per la insubmissió a aquesta llei, que després ja desenvoluparé més. Després, també tenint en compte que la conformació de tot aquest programa hi van participar doncs, el col·lectiu de treballadores sexuals, tenim un punt específic i tot un pla d'abordatge de les treballadores sexuals, no? Perquè sigui una ciutat a favor de les treballadores sexuals, no criminalitzades, òbviament diferenciant també i intentant fer pedagogia de la demagògia que alguns altres partits polítics fan respecte al que és la trata i al que són les treballadores sexuals i la prostitució, i aquí encara queda molt terreny per recórrer, però també és un dels eixos que per nosaltres és important. I sobretot no fer polítiques sense elles, no? Que siguin elles qui decideixin i que són subjectes polítics vius. I en últim lloc, doncs, com que tenim una situació doncs, de precarietat latent a la nostra ciutat, sí que creiem necessari incloure un punt de la discriminació de gènere i LGTBI també en l'àmbit laboral. Aquests són els 10 punts vertebradors que de fet es poden lligar doncs, amb els àmbits de cultura, els àmbits de participació, urbanisme, és a dir, que al final també parlen del model de ciutat que nosaltres volem. Pel que fa, això ho aniré passant ràpid i m'aturaré en alguns punts perquè sí que he intentat doncs, a les mesures del pla de xoc incloure-les més o menys totes. I en aquest sentit, doncs, per una ciutat lliure de violències masclistes, el que sí que teníem molt clar és que s'han d'elaborar protocols des del propi ajuntament, conjuntament amb les diferents persones del moviment feminista, així com les tècniques i les professionals que treballen diàriament amb les violències masclistes, que no podia ser només una política vertical i uns protocols realitzats només des de la institució. També teníem molt clar que a nivell de pressupost doncs, era necessari, en aquest sentit, vincular-ho, no? Que és un pressupost doncs, gran i real i que no només fos destinat a polítiques doncs, de feministes, sinó que ha de ser un pressupost que també es vegi amb el que fa, per exemple, habitatge, no? Que quan parlem d'habitatge, una de les problemàtiques que més tenim és que les dones que pateixen violència masclista, donat la seva situació d'una doncs, banda de feminització de la pobresa, la ten i de l'altra doncs, de manca d'autoestima i de manca d'autonomia, el fet de no tenir accés a habitatges fa que no tinguin doncs, les seves necessitats materials cobertes i per tant que el procés psicològic sigui molt més dificultós. No? I per tant per nosaltres doncs, també era important posar-ho aquí tenint en compte que el parc públic d'habitatge a Barcelona és inexistent, gairebé. I finalment doncs, que hi hagi una actuació integral amb recursos socials i de garantia de seguretat cap a les dones, conjuntament doncs, Ajuntament, la Guàrdia Urbana en aquest cas, també persones dels diferents moviments feministes i també professionals. I també pel que fa doncs, als homes, tenint en compte que és una realitat, doncs, apostàvem per la
Apostem bàsicament per un model basat en les dones kurdes, en aquest sentit doncs, reeducació, supervisió, centres de dones feministes, no? I que tots els protocols que realitzin estiguin fets doncs, per persones que tinguin d'una banda formació feminista i de l'altra doncs, que també estiguin fets conjuntament amb el moviment feminista de la ciutat, l'equip tècnic i el propi ajuntament. Aleshores, a nivell de propostes, això és simplement la proposició, eh? A nivell de propostes que nosaltres vam presentar doncs, el mes de novembre a l'Ajuntament com a acció política que vam fer, era doncs, tot un seguit de propostes per treballar les violències masclistes que anaven des de les clàusules de gènere en la contractació que comentava abans la Georgina fins a campanyes de conscienciació entre el jovent per l'amor romàntic, no? O en contra de l'amor romàntic, pel tema de la prevenció de bullying masclista i sexista a dones joves i LGTBI. Era una mica doncs, les mesures claus que nosaltres entenem que són fonamentals per l'abordatge de la violència masclista d'una manera integral. Després també doncs, el que intentem és qualsevol proposta que nosaltres entem, això és una altra proposició que els altres municipis em sembla que es diu moció, és una altra moció que en la part d'acords, doncs, nosaltres en la part expositiva, perdó, aquí només hi ha els acords, nosaltres expliquem doncs, que volem un cens de pisos buits, però no volem un cens de pisos buits perquè sí, sinó també perquè volem pisos buits per les dones que tenen dret, no, a, quan s'han trobat en una situació de violència masclista, d'accedir doncs, a un habitatge públic. No? Intentem transversalitzar doncs, que en les diferents propostes que nosaltres fem sempre hi hagi una mirada també de gènere. Aleshores, pel que fa al segon punt de la corresponsabilitat i renda social pels treballs reproductius i de cures, doncs nosaltres apostem clarament per un tema per la renda bàsica, també apostem per uns serveis municipals forts, que aquests serveis municipals han de permetre que aquestes tasques de cura i reproductives no recaiguin una vegada més a les dones. En aquest sentit, apostem doncs, per les municipalitzacions i ara us explicaré un cas molt concret que es veu molt clar al nostre entendre doncs, per què les municipalitzacions són necessàries per tal de també treballar des d'una perspectiva feminista. I en darrer lloc doncs, també el que comentava la Georgina dels permisos de maternitat i paternitat que actualment doncs, és un escàndol doncs, apostar no, també per 2 anys a repartir entre les dues persones i 3 anys si és monoparentalitat. Aleshores, en aquest sentit, com deia, els serveis socials per nosaltres són un dels pilars fonamentals per tal de que les tasques de cura i reproductives doncs, siguin socialitzades i no recaiguin en les dones i recaigui així no?, una triple jornada sobre les dones. En aquest sentit, doncs, han de ser serveis que siguin... A mi m'agrada més el concepte que tenen aquí Sabadell d'acció social, però serveis socials no m'agrada gens, però... Bueno, serveis que siguin universals, no? Que siguin de titularitat municipal i que serveixin doncs, perquè tot allò que passa en l'àmbit privat doncs, se'n faci càrrec al final lo públic perquè al final és necessari per la reproducció de la vida. I un exemple molt clar on es veu, bueno, allò és una proposició que vam entrar, però com que anem justes de temps, un exemple molt clar on es veu la necessitat d'uns serveis públics forts i la necessitat de les municipalitzacions és, per exemple, el circuit de violències masclistes de la ciutat de Barcelona. ¿Vale? El circuit de violències masclistes té 9 serveis diferents, que va des del punt d'informació i atenció a la dona, el servei d'atenció i recuperació, no? Que és on les persones que han patit violència d'una manera més flagrant gran doncs acudeixen a aquest centre. Després tenim les cases d'acollida, serveis socials bàsics, no? Vale, tenim 9 serveis dels quals un depèn de la Generalitat i tots els altres estan gestionats per empreses diferents, val? Es van externalitzar a partir de l'any 92 de les Olimpiades, que l'Ajuntament s'endeuta. Aleshores, comencen a externalitzar molts dels serveis a la ciutat. Aleshores, què passa? Aquí tenim diferents empreses, diferents fundacions amb ànim de lucre, quasi totes, que estan doncs, intervenint amb dones que pateixen o fent prevenció amb infants amb qüestions de violències masclistes. No hi ha un paradigma comú d'intervenció psicosocial, no hi ha un paradigma comú del que és el feminisme i quina teoria feminista agafem per fer aquesta intervenció psicosocial amb les persones. No hi ha una mateixa visió no, d'entendre com s'ha de fer la prevenció, perquè les escoles hi van des de persones que sí que tenen formació feminista, que parlen sobre l'amor romàntic,
plàstic com hi van els Mossos d'Esquadra. Per tant, ja us podeu, no?, veure les diferències. D'altra banda, tots aquests serveis són serveis on majoritàriament hi treballen dones, no?, i que estan, bueno, són serveis socials històricament i han sigut tasques, no?, que hem assumit les dones a l'hora també d'incorporar-nos en el mercat de treball. I en aquest sentit, són dones que estan treballant per, pues, per exemple, el Servei d'Atenció i Recuperació, on veuen fins a 8 casos de violència masclista al dia, per 1.000 euros al mes, no?, treballant 15 hores amb el component d'estrès que això suposa a les dones que hi treballen. Per tant, o sigui, hi ha una feminització latent de la pobresa produïda des del propi ajuntament quan externalitza la realització d'aquests serveis que són fonamentals per a una ciutat, perquè al final està fent front a una de les màximes violències patriarcals que estem vivint, no? I per tant, si ens autonomenem que és una candidatura feminista la nostra, no?, o que som un moviment feminista, cal que el circuit de violències masclistes sigui allò que tinguem com a pilar fonamental a l'hora de treballar des de la prevenció, on se li ha de donar moltíssima importància, però després fins a l'abordatge, no?, i que hi hagi un abordatge integral. Per tant, nosaltres el que ens sorprèn és que, i aquí critico Barcelona en Comú, que també era una de les coses que havia de fer, és, no?, que és el fet de que Barcelona en Comú fa una gran diagnosi sobre la feminització de la pobresa a la ciutat de Barcelona, una diagnosi que està molt bé, però clar, el problema és que el propi ajuntament és qui provoca feminització de la pobresa, no?, en tant que tots aquests serveis que estan externalitzats i sobretot a l'àrea de drets socials, doncs són dones qui les fan, dones que estan en condicions de precarietat absoluta, i per tant, doncs, entrem en contradicció entre allò que teòricament volem fer i allò que fem. I per tant, la municipalització com a via de control real, com a via per garantir els drets laborals i també com a via de que les treballadores puguin decidir sobre com volen que es desenvolupi aquell servei, no? Per tant, per a nosaltres és fonamental la lluita per la municipalització dels màxims serveis a l'Ajuntament de Barcelona i d'aquells serveis que són fonamentals pel funcionament de la ciutat. Aleshores, després, en el quart punt de la ciutat coeducativa, doncs bàsicament treballem, bueno, el tema de les llars d'infants municipals, treballem la coeducació, també, doncs, que hi hagi cursos específics i obligatoris sobre autodefensa feminista només per dones, també que es treballi d'una manera específica la violència LGTBI i l'abordatge d'aquesta violència LGTBI també amb aplicació, no?, dels diferents protocols i de les lleis que s'han aprovat contra la LGTBI-fòbia al Parlament de Catalunya, que no s'està aplicant enlloc, tampoc on governa la CUP, em sembla. I després també, doncs, el que també comentava la Georgina de la ciutat inclusiva i un urbanisme en perspectiva de gènere per l'accés de les dones a tots els espais, i en aquest sentit, doncs, un pla de reforma dels espais públics per permetre l'accés i el gaudi de les dones, una estructura que cobreixin les necessitats de la vida quotidiana, també facilitant la realització dels treballs de cures, però no només per part de les dones, sinó perquè aquestes tasques de cures siguin socialitzades. I en aquest sentit, doncs, nosaltres també vam entrar una proposta sobre els menjadors comunitaris, però no menjadors comunitaris des d'una perspectiva assistencialista, sinó menjadors comunitaris que, bueno, ja a principis de segle les feministes en parlaven, no?, com a espais de socialització i d'empoderament col·lectiu. No es va aprovar aquesta proposta. I així com també, doncs, en els nous, una de les altres propostes que també hem llançat és que ara que es volen fer nous habitatges, doncs que els habitatges es construeixin des d'una perspectiva comunitària, com sí que s'han fet en altres països, no?, amb espais, doncs, de col·lectivitat, espais on es comparteixen electrodomèstics, espais on també, doncs, hi ha cuines comunitàries per tal de que totes les tasques puguin ser assumides per la tribu, que deia l'Anna, feia uns dies. Bueno, aquí hi ha proposicions que hem entrat. Després, una de les coses que també entenem fonamental i que molts cops oblidem és a nivell cultural, no?, el canvi
que hi ha d'haver en el nomenclàtor de la nostra ciutat, també de les celebracions que posem sobre l'agenda, doncs de lluites LGTBI, de lluites feministes, que entenem que nosaltres també cal que traguem a la llum i que les posem sobre el calendari, i també doncs el tema de la publicitat en l'espai públic. No? Nosaltres ens trobem diàriament, jo crec que tots els municipis, i Barcelona al ser doncs tan gran encara més, doncs molta publicitat sexista, no? I molta publicitat que directament ens violenta a totes les dones, marcant-nos uns canons estètics doncs impossibles d'assumir, amb una pressió i una violència simbòlica que dia a dia doncs vivim quan fas un pas pel carrer de Barcelona, no? I en aquest sentit sí que s'han intentat fer passos per part, bueno, és una proposició que sí que es va aprovar també per part de Barcelona en Comú, però la realitat, i aquestes fotos doncs són la de la dreta, és de fa 3 dies, no? És un anunci de Qui-M, d'una noia doncs que és guapíssima, estupenda, amb biquini, no? L'Ajuntament de Barcelona hi col·labora per la remodelació de la façana d'un edifici, i l'altra doncs és el que va generar bastanta polèmica sobre el menspreading, no? I la posició d'un home doncs invadint l'espai d'una dona, clarament en un anunci de TMB, que a part no es retiraran, han dit. Per tant, una contradicció més, no? Malgrat tenim una regidoria, en aquest cas de feminismes LGTBI, per part de Barcelona en Comú, que sí, que està d'acord, la realitat és que a la pràctica no s'estan doncs assolint aquests objectius. Després, també doncs, a nivell participatiu, el que us deia abans, no? El que consells executius i de dones als barris i correpresentació de tots els òrgans i càrrecs de la ciutat, també així, això seria seguint el model curt, i sobretot que els consells doncs fossin espais que realment fossin vinculants. Barcelona, com deia abans, té moltíssims consells de tot, però cap serveix per res, i per tant nosaltres entenem que si generen aquests espais i si tu fas participar la gent, el mínim és que hi hagi un retorn i que això sigui vinculant, perquè si no el que generes és desafecció i que la gent deixi de participar. I en aquest sentit, com que enteníem que la necessitat de que les dones també, no? I les dones provinents dels moviments feministes, però també altres dones doncs, que es puguin sumar en aquests moviments, nosaltres creiem que tota política que es faci en perspectiva de gènere des del propi ajuntament, doncs que hi hagués una taula on hi haguessin representats d'aquests diferents moviments per tal de decidir, per tal d'avaluar, no? Fer el diagnòstic, avaluar i després, fer el diagnòstic, implementar, però després també avaluar doncs les polítiques que s'estan desenvolupant en aquest àmbit. I en aquest sentit doncs els pressupostos, nosaltres vam presentar tota una proposta de pressupostos en perspectiva de gènere des de l'Ajuntament de Barcelona, on una de les característiques era que l'avaluació de si realment s'estava duent a terme pues no fos només per la regidoria de feminisme, sinó que fos per treballadores d'aquesta regidoria i per persones provenents dels diferents moviments feministes de la ciutat. Després, ja acabo, eh? Després del tema dels drets sexuals i reproductius, això és una cosa que nosaltres vam presentar, una proposició d'insubmissió, com he dit abans, a la reforma de la llei del PP, que no permetia doncs a les menors avortar sense ser tutoritzades, sense ser infantilitzades i sense ser criminalitzades, no? I per tant per nosaltres era necessari que un ajuntament i un govern, bueno, ara ja no perquè hi ha el PSC, però en aquell moment hi havia només en Barcelona en Comú, que es deien a elles mateixes que eren feministes, doncs creiem que una de les qüestions fonamentals era defensar el dret a l'avortament per totes les dones, no? I per tant que si calia desobeir, igual que ho havien fet moltes altres feministes abans, doncs era necessari que l'Ajuntament es posicionés al costat d'aquesta desobediència. I el que sí que vam, bueno, aquesta proposició finalment es va aprovar, i aleshores en la negociació dels pressupostos, de la modificació pressupostària que va haver-hi l'Ajuntament de Barcelona, sí que vam aconseguir que hi hagués una partida que anés destinada als punts d'informació i atenció a la dona, es va doblar aquesta partida, i una part dels diners van destinats per desenvolupar la xarxa pública per garantir el dret a l'avortament. No? Tot això perquè no es podia ficar una partida específica d'avortament, perquè legalment era el que era, però almenys doncs, s'està treballant conjuntament amb els moviments feministes i també amb nosaltres de cara a desenvolupar doncs, aquesta xarxa pública
de drets sexuals i reproductius que també garanteixi doncs, l'avortament a totes les dones que així ho vulguin. Aquesta és la proposició. Després, en matèria de VIH també m'ha entrat una altra proposició. I un dels altres temes, doncs, com sabeu, important i que hi ha hagut bastant de rebombori és el tema de les treballadores sexuals a la ciutat de Barcelona. Cal dir que és un col·lectiu i són unes dones que estan molt empoderades, amb les quals treballem molt diàriament. També cal dir doncs, que costa molt trencar el discurs que han anat imposant moltes persones no? sobre que tota prostitució és trata i en aquest sentit doncs, cal fer molta pedagogia de dir que hi ha treballadores sexuals que han decidit treballar amb els seus cossos, igual que n'hi ha que han decidit treballar amb les mans o al cap i per tant doncs, que tenen un discurs de classe, de pobresa, o sigui, de classe molt latent, que de fet són l'últim esglaó que està molt criminalitzat i les diferents ordenances que també existeixen a l'Ajuntament fan que així ho sigui més i per tant que amb elles estem treballant conjuntament per tal de que se les deixi de criminalitzar i que es puguin empoderar, no? Malgrat que elles ja ho estan amb escreix. I aquí doncs, nosaltres bueno, és que és una mica llarg, no? Però tenim tot un pla d'abordatge de la trata, que en aquest sentit també remarcar doncs, que moltes treballadores sexuals són les que detecten quines dones estan en situació de trata i són les que finalment avisen o a l'Ajuntament o a altres col·lectius feministes per tal de que aquella dona doncs, pugui sortir de la situació en la que es troba d'explotació. I tenim tota una manera d'abordar la situació de trata, que ara m'extendria molt, però també sobre el paper que hauria de jugar la Guàrdia Urbana, que això es va treballar conjuntament també amb Alerta Solidària i el col·lectiu de treballadores sexuals. I aleshores tenim tot un pla desenvolupat a partir de les treballadores sexuals sobre l'abordatge del treball sexual i les polítiques públiques. I finalment, doncs, pel que fa a la discriminació de gènere i LGTBI en l'àmbit laboral és on es veu, bueno, nosaltres a Barcelona tenim una precarietat laboral molt gran, fruit de bueno, que les empreses han fet el que han volgut amb els drets laborals de les persones i de fet és el que més preocupa a les veïnes, no? La precarietat i l'atur. I en aquest sentit també doncs, hi ha una situació real no? de discriminació de gènere, bueno, de discriminació per raó de gènere o per opció sexual i per tant per nosaltres era important doncs, ficar sobre la taula la necessitat de reafirmar els diferents drets laborals, de reafirmar la conciliació i realitzar protocols, doncs, per exemple, per casos d'assetjament com es comentava abans les companyes. No? Així doncs, finalment, les coses que per nosaltres són més importants doncs, és el fet de tenir uns serveis públics forts amb la majoria del possible amb aquells serveis municipalitzats per tal de garantir un treball digne, per tal de garantir també un servei digne i per tal de garantir que les pròpies treballadores puguin formar part de l'estructuració i el funcionament d'aquell servei. L'altra banda, doncs, el tema de l'espai públic, de la visibilització de les dones, d'entendre'ns com a subjectes polítics, de també posar no, un punt important amb la conciliació. I finalment, com ja deien abans les companyes de Georgina i la Míriam, doncs el fet de la transversalitat de gènere i també de la interseccionalitat, però treballant sempre d'una manera també concreta doncs, la situació de les dones i del col·lectiu LGTBI. Ara donem pas a Laura Gómez. Ella és exdirectora del Parlament de, bueno, Palascal Herria, Bildu, al Parlament de, bueno, Diputació de Guipúzcoa el 2011 i 2015 i ens parlarà, bueno, de l'experiència de supramunicipal de les polítiques feministes. Gràcies. Bueno, buenas tardes. Antes de nada, pues muchísimas gracias por invitarme a las compañeras de las CUP y sobre todo por este encuentro también de que nos da la oportunidad de reflexionar sobre nuestras prácticas y proyectos feministas cuando estamos en las instituciones, gobernando o no, ¿no? Como contaba María también. Yo voy a intentar no alargarme demasiado porque supongo que estamos ya un poquito cansadas.
A ver si lo consigo porque no, vamos, entre mis capacidades creo que no está mucho la síntesis, pero yo lo voy a intentar. Como decía la compañera, en mi caso os voy a contar un poco el trabajo que hicimos desde el Gobierno de Bildu en la Diputación Foral de Guipúzcoa en el 2011-2015, y en concreto lo que voy a intentar trasladaros es un poco cómo diseñamos una política de igualdad desde el enfoque feminista de la sostenibilidad de la vida y qué implicaciones tiene ese enfoque aterrizado en la práctica de la política pública y del gobierno en su conjunto, ¿no? Para eso abordaré en primer lugar el marco político desde el que diseñamos la política. En segundo lugar, intentaré daros o trasladar algunas de las claves que creo que ayudan a diseñar una política pública desde ese enfoque. En tercer lugar, veremos algunas cuestiones de aterrizaje de ese enfoque en la agenda y en el con quién, que tiene que ver con las alianzas, para terminar un poquito con algunas cuestiones que son condiciones, yo creo, que para el desarrollo de ese enfoque, atendiendo fundamentalmente a dos elementos: la centralidad de su papel dentro o la centralidad que ocupa en la acción de gobierno y cómo, qué instrumentos o qué herramientas tenemos para hacer sostenibles los cambios, ¿no?, que se pusieron en práctica. Por empezar con el marco político, yo creo que hay tres cuestiones que sí me interesa ver con vosotras brevemente, porque creo que pueden enseñar bien o mostrar bien un poco cuál fue nuestra lectura política y posicionamiento a la hora de diseñar esa política pública desde el enfoque de la sostenibilidad de la vida. En primer lugar, la lectura política que hicimos del contexto se hace eco de lo que algunos movimientos feministas y algunos feminismos, mejor dicho, y algunos movimientos sociales venían ya diciendo desde el estallido financiero del 2007, que la crisis no era una crisis temporal, que estábamos ante una crisis global, que si mirábamos la crisis desde la óptica de hacer la vida posible para el conjunto social, pues que era una crisis sistémica que estaba atentando a las condiciones materiales de las personas y que por tanto teníamos que hablar de una crisis ecológica, de una crisis de la salud, de una crisis de reproducción social, de una crisis de los cuidados, que teníamos que hablar también de una crisis de la democracia representativa y que teníamos que hablar también de una crisis del sistema ético y de valores. En segundo lugar, señalábamos que las causas de esta crisis tienen que ver con un conflicto invisible, con la invisibilización del conflicto irresoluble entre la lógica de los procesos de acumulación de capital y los procesos que permiten sostener la vida, ¿no? Un conflicto que considerábamos que se estaba agravando en tanto en cuanto las instituciones públicas se estaban retirando de hacerse cargo de los riesgos de la vida, ¿no? A través de la reducción del gasto público, a través de la desregulación del mercado laboral, a través de la privatización de los servicios públicos, etc. La consecuencia inmediata de esa retirada de las instituciones de hacerse cargo de sostener la vida, aunque fuera en términos reducidos, era que eran los hogares y dentro de ellos las mujeres las que se estaban haciendo cargo de resolverlo. Y como diría pues Nancy Fraser, es el capitalismo en su fase neoliberal está reconfigurando el orden de género, ¿no?, en este sentido. Si las causas están vinculadas con el conflicto capital-vida, el rasgo de la época, como os decía, pasa por invisibilizarlo. Si lo invisibilizamos, no es posible abordar su resolución porque no hay debate político al respecto y es la forma también de hacer legítima una sociedad donde la vida está amenazada, ¿no?, y que siga funcionando en esa lógica. Por tanto, en tercer lugar, para entender desde dónde diseñamos esa política, si el rasgo de la época y si el conflicto pasaba por invisibilizar ese conflicto capital-vida, pues la estrategia pasaba por visibilizar y enfrentarlo, ¿no?
Y en ese visibilizar y enfrentarlo, nosotras afirmamos que ya no se trata de elegir entre un estado de bienestar como el que teníamos, que se fundamenta, además, como lo habéis dicho, ¿no?, por aquí, sobre la división sexual del trabajo, sobre la expoliación de los países del sur o sobre la depredación medioambiental, pero tampoco nos vale lo peor posible, ¿no?, que es ese estado mínimo donde la vida se convierte en un gran supermercado, ¿no? Si el horizonte es entonces apostar por colocar en el centro de las prioridades sociales el cuidado de la vida, entendíamos que las instituciones públicas se tenían que entender, o el estar en las instituciones públicas se tendría que entender como un espacio de disputa para disputarle espacios, recursos y sentido común al capital para ponerlos a funcionar en otra lógica, y que en ese sentido las instituciones tenían que hacer movimientos para de alguna manera corresponsabilizar a la triada formada por instituciones públicas, hogares y mercado en el cuidado de esa vida. En última instancia, se trataba de poner en marcha medidas públicas de resistencia, de regulación y, al mismo tiempo, de tránsito en la construcción de lo que tenemos que crear, ese otro modelo nuevo que podemos hablar de buen vivir, podemos hablar de cuidador universal, podemos hablar de diferentes conceptos, pero que tienen que estar guiados desde esa mirada, ¿no? Además de que abordar el diseño de la política desde este enfoque implica entender que estar en las instituciones es un lugar de disputa, yo creo que es importante también otro elemento, y que tiene que ver con que hay que disputar la redefinición del concepto de igualdad rescatando sus componentes radicales, y en ese más radicales. En ese sentido, asumir, yo creo, entiendo, y siguiendo otra vez a Nancy Fraser, una posición crítica con las corrientes feministas hegemónicas liberales que también se han colado en las instituciones públicas. Y así, por ejemplo, hay en gran medida en las políticas públicas, está priorizando que haya mujeres en empresas en los consejos de administración del IBEX 30 y de las empresas del IBEX 35, o se dan premios a las empresarias del año, o bueno, una serie de o se anima a las mujeres a ser empresarias de sí mismas, mientras son las mujeres migrantes o las mujeres en condiciones donde no pueden elegir las que están resolviendo lo que ellas dejan de hacer por estar en esos sitios, ¿no? De alguna manera se trata de asumir una posición en la institución que va a intentar romper ese lazo o ese vínculo entre el feminismo, un feminismo hegemónico liberal de la segunda ola, con el neoliberalismo de este momento, de esta fase capitalista, ¿no? Bueno, y esto que digo que suena así, pues bastante fácil decir que las instituciones tienen que resistir, tienen que regular y tienen que, pues esto es, ya sabéis, entrar en la pelea con todas las estructuras de poder económicas, mediáticas, políticas que van a limitar o intentar limitar las posibilidades de acción de un gobierno que se propone hacer movimientos en ese sentido, ¿no? Y ahí, bueno, pues yo creo que vosotras ya habéis ido diciendo muchas dificultades, podríamos enumerar muchas más, pero bueno, que tiene que ver con la prioridad dada a pagar la deuda, ilegítima en parte, los créditos comprometidos, bueno, pues las campañas mediáticas orquestadas, las manipulaciones varias, bueno, etc., ¿no? O sea que hay que ver también que estos movimientos los hacemos en ese marco de pelea. Paso al segundo punto. Algunas de las claves para el diseño de la política. En primer lugar, bueno, entendemos o entendimos que la planificación de igualdad o los planes de igualdad o cualquier instrumento de política pública tiene que ser un medio al servicio de articular procesos pedagógicos de diálogo con la gente, aprovechando para crear los espacios de discusión democrática que no tenemos, ¿no? Y en ese sentido, en este caso, se trataría de disputar la otra definición de la democracia con su componente popular.
Esto significa que en el proceso, por ejemplo, de planificación nuestro, empleamos muchísimo tiempo en compartir con la gente las preguntas que nombraban este conflicto capital-vida invisibilizado, indagar sobre las causas que lo habían originado y tratar de buscar juntas las respuestas colectivas a la situación que teníamos, ¿no? Para articular ese diálogo, pues se pusieron en marcha distintos mecanismos que si queréis luego entramos, pero entre ellos pues crear, por ejemplo, un espacio formal de interlocución con el movimiento feminista asociativo de mujeres por la igualdad que no existía, también articular espacios de discusión con los ayuntamientos en red, también con las técnicas de igualdad del territorio, bueno, una serie de cuestiones, pero también se crearon canales de comunicación específicos para dar voces a las miradas y a las voces que nunca están, y al mismo tiempo que sirvieran para cambiar la correlación de fuerzas en los conflictos varios que iban surgiendo, ¿no? En esa búsqueda de respuestas hay dos preguntas claves que quienes hayáis leído a Maya Pérez Orozco sonarán muchísimo, y ella con su equipo, con otra gente que formaron un equipo, ellas estuvieron con nosotras diseñando la política. Fueron dos preguntas las que hicimos, ¿no? ¿Cuál es la vida que merece la pena ser vivida y cómo nos organizamos colectivamente para sostenerla, ¿no? En esa búsqueda de respuestas decíamos que cualquier respuesta tenía que estar guiada por dos principios éticos irrenunciables. Uno, el de la universalidad, es decir, que cualquier respuesta tenía que ser válida para todas las personas, y el de singularidad, es decir, que el concepto de universalidad tenía que tener en cuenta siempre la diversidad de experiencias y de condiciones vitales. Y ya una última clave en el diseño, ¿no?, de ese proceso de la planificación de igualdad, es que entendimos que teníamos que hacer que si la planificación era un medio, la planificación no se podía hacer en un marco de legislatura, o sea que los tiempos eran otros porque trabajábamos con los tiempos de la vida de la gente. Y en este caso, por ejemplo, no hicimos un plan de 4 años, hicimos un plan de 8 años. En segundo lugar, diseñar una política pública desde este enfoque de la sostenibilidad de la vida creo que nos obliga a atender a dos cuestiones que antes las he mencionado. Uno, lo que tiene que ver con la agenda y con quién se diseña e implementa esa agenda, ¿no? En relación al qué, nosotras establecimos que en esos movimientos de resistencia, regulación y tránsito, que había que hacer dos, que había que responder a dos cuestiones prioritarias. Una, responder a las urgencias, es decir, había que poner en marcha medidas de política pública que frenaran en el aquí y ahora la precarización de la vida de la gente y de las mujeres en particular. Y por otra parte, que esa agenda debía construirse en transición y, por tanto, que teníamos que poner en marcha medidas que detrayeran recursos a la lógica de capital y las pusiera a funcionar al servicio de otra lógica. O lo que es algo parecido, primar las políticas de redistribución frente a las políticas de crecimiento, poniendo en cuestión ese imaginario sobre el crecimiento. Nosotras diseñamos 6 líneas para la transformación, le llamamos así dentro del plan, pero no son todas las que podrían ser, pero son todas las que fueron, ¿no? No las nombro aquí, si queréis luego entramos, y si alguien tiene interés, os puedo pasar el plan o lo que queráis. Yo aquí ahora solo voy a enumerar algunas prácticas, pero solo enumerarlas, y si queréis luego en el debate también entramos a indagar un poquito más en ellas, ¿vale? Enumero 3 especialmente porque creo que son bastante representativas de este enfoque, que se sale un poco fuera de lo que digamos la agenda hegemónica del feminismo liberal, por decirlo de alguna manera, ¿no? Las que tienen que ver con las respuestas a las urgencias, y que ahí voy a mencionar algunas que tienen que ver con algunas medidas de acceso a recursos básicos para crear las condiciones materiales básicas para sacar la vida adelante, ¿no? En algunos casos se trató de poner en marcha nuevas ayudas sociales, como era el caso de la ayuda de garantía de ingresos, y desde una mirada de género viendo su impacto, evaluando su impacto y corrigiéndolo. En otras cosas tuvo que ver con crear nuevos empleos en el ámbito de los cuidados o repartir los
empleos existentes y ahí también se pusieron en marcha medidas, algunas muy costosas y muy disputadas, como fue la mejora de los convenios de residencias y centros de día en Guipúzcoa, que fue una campaña, vamos, una campaña muy dura, o sea que la patronal nos denunció por alteración en las relaciones de fuerzas, como si en el caso de las trabajadoras y de las cuidadoras estuvieran, vamos, en una posición igual a la de la patronal. Bueno, ahí hay una serie de cosas que se hicieron que son bien interesantes, también con lo que tiene que ver con las ayudas a la dependencia. No solo se asumió no recortar, sino que se cubrió y aumentó la cobertura de la prestación económica de asistencia personal, que generó nuevos empleos. Ahí podemos entrar en más cositas. También se mejoró el acceso a recursos a través del fortalecimiento de medidas de servicios públicos, se redujo el copago y se estableció un copago progresivo, por ejemplo, en todo lo que tenía que ver con los cuidados, y también se impulsaron algunos programas y experiencias interesantes de autogestión en el ámbito de los cuidados de las personas en situación de dependencia. Interesantes, y que es una línea también para abrir, ¿no? Y experimentar. En el plano de la redistribución, básicamente lo que hicimos fue poner en marcha medidas que pues garantizaban de alguna manera un reparto más equitativo de los recursos y de la riqueza en el territorio, y que además guiaba el comportamiento de las empresas. Y ahí teníamos dos competencias casi plenas, diría, ¿no? Una es la política fiscal, es decir, que hay impuestos que no podemos tocar, como el IVA o como el alcohol, el tabaco, la gasolina, pero hay otros que sí podemos tocar y los tocamos, ¿no? Que es el caso del IRPF, el impuesto de riqueza y grandes fortunas y el impuesto de beneficios sobre las sociedades. No todos los pudimos sacar adelante, pero yo sí creo que hicimos un trabajo de traducción, además, entre Hacienda y en este caso la Dirección de Igualdad, para aterrizar todo este enfoque en los impuestos que hicimos, ¿no? En el caso del impuesto de riqueza y grandes fortunas se sacó adelante, y en el caso del beneficio sobre las sociedades no, pero a mí me parece que es muy interesante el planteamiento que se hizo en términos de enfoque de sostenibilidad de la vida. Y luego hay otro tipo de medidas de política pública que no son tan interesantes desde su capacidad de incidencia real, sino por el trabajo, o sea, o el proceso pedagógico que nos permitía hacer en diálogo con la gente, ¿no? Y ahí hay dos medidas y que no se pusieron en marcha, o bien porque no teníamos las competencias, o bien porque entendimos que no se daban las condiciones en ese momento en el imaginario para poder avanzar más de lo que ya habíamos hecho, ¿no? O porque teníamos también quizá demasiados incendios y dijimos, bueno, ¿no? Eso ya es como evaluable. Pero ahí mencionaré un par, y una tiene que ver, por ejemplo, con hacer el simulacro de la modificación del IRPF para implantar una renta básica universal, y que se demostraba que era viable técnicamente, económicamente, y que además tenía un impacto brutal sobre la disminución de las desigualdades sociales y de género en particular. Y una segunda medida de política pública que pusimos, bueno, que se hizo también en este sentido, que fue hacer una experiencia piloto de seguimiento de las prestación económica de cuidados en el entorno, que se llama la PC. La PC, sabéis, es una prestación que la reciben las familias de las personas en situación de dependencia, que mayoritariamente son mujeres, son las madres, las hijas, las esposas, etc., ¿no? Que es una ayuda que se pensó como excepcional dentro de la ley de dependencia, pero que se ha convertido en el sostén, ¿no?, público, desde una mirada familiarista, ¿no?, de toda la política de cuidados a la dependencia. Entonces queríamos problematizar la PC. Y al problematizarla, lo que vimos es cuál era el impacto del cuidado dentro de los hogares y que se hicieran las mujeres cargo sobre sus vidas en cuanto a su impacto emocional, económico, de autonomía económica, relacional, etc. Y nos servía de alguna manera para problematizar que los cuidados se dieran dentro del hogar, para plantear otra reorganización de los cuidados que no pivotaran en torno a las familias y a los hogares, y para desnaturalizar ese reparto sexual de los cuidados entre mujeres y hombres. Me estoy alargando mucho, no. Un poquito, ¿no? No, tranquila. Sí.
Bueno, me faltan dos cositas ya, ¿eh? Solo. En relación al con quién diseñar e implementar la agenda de resistencia y de tránsito, es asumiendo esa disputa, ¿no?, desde las instituciones en el conflicto. Nosotras entendíamos que las alianzas con el movimiento feminista y otros agentes sociales de cambio eran imprescindibles, no solo por deseo o por justicia, sino por necesidad, porque no teníamos otra que tratar de construir una agenda común que permitiera de alguna manera sumar los esfuerzos de todas y de alguna manera multiplicar los ecos de otro sentido común, ¿no? Entendíamos que esa articulación de alianzas no eran momentos puntuales, sino que de necesidades que respondían a necesidades coyunturales, sino que se trataba de construir esa agenda de tránsito juntas. Y en ese deseo aterrizado, algunas cuestiones que creo que son imprescindibles para que nos ayuden a construir esa agenda conjuntamente es, por una parte, que creo que es imprescindible crear y fortalecer los espacios feministas como condición prioritaria. En segundo lugar, que también lo habéis ido mencionando cosas, es que hay que redefinir en esa agenda qué va a hacer cada cual y cuál es el papel de cada cual entre los movimientos sociales, el movimiento feminista y las instituciones. Aquí me gusta una frase de Alisa del Rey, que ella dice que se trataría de construir una articulación móvil entre los movimientos y la institución sin detenerse en la autonomía de las luchas sociales, distante de la gobernabilidad de las conquistas. Pero hacerlo, evidentemente, es súper complejo, ya lo sabéis, ¿no? La institución no puede olvidar que la calle organizada es un lugar propositivo, es un lugar deliberativo, es un lugar donde se inventa otra forma de gestionar lo común, pero también es un lugar donde se la tensiona y se la vigila. Pero yo creo que también la calle organizada tiene que pasar desde este enfoque o desde este planteamiento político de una agenda de la confrontación a una agenda de transición con instituciones viejas que se quieren poner al servicio de otras lógicas. Y creo que ahí necesariamente, en el caso en concreto del movimiento feminista, tiene que abrir en sus entrañas el debate sobre sus fuerzas reales, sobre su estrategia política, sobre su agenda, en muchos casos una agenda donde se priorizan determinadas o bastantes miradas liberales, y cuáles son sus alianzas y su acción colectiva, ¿no? Alianzas políticas y acción colectiva. Yo creo que algunos elementos para solventar también esta complejidad pasan por establecer entre la institución y el movimiento, por una parte, que haya un reconocimiento, que lo habéis dicho antes, de las voces de la calle. Por otra parte, creo que hay que fortalecer las voces de la calle, como también decíais, ¿no?, transfiriendo recursos, a veces de conocimiento, de información, porque la institución es una apisonadora. Hay tiempo y recursos, vamos, para apisonar al movimiento, vamos, lo sabéis perfectamente, ¿no? En tercer lugar, yo creo que hay que hacer un diálogo honesto y transparente, y eso implica, en las experiencias concretas, que hay que guiarse por los principios que nos llevaron allí, que guía nuestro hacer político y no tanto de patriotismo de partido. Y cuando hay, por eso digo lo del diálogo honesto y transparente, es decir, que a veces tu gobierno y tus compañeros y compañeras de gobierno se van a enfadar por ese diálogo transparente y honesto, pero creo que hay que hacerlo. Y creo que eso también ayuda de alguna manera a solventar otros dos grandes focos de tensión, que los hablábamos en la comida con Isabel, ¿no?, y que tienen que ver con negociar también con el movimiento las velocidades y las profundidades de los cambios, y negociar también con el movimiento una lógica que a mí me parece que es irresoluble, que es que tenemos 4 años, tenemos que responder a la urgencia con eficacia, pero que eso entra en contradicción con procesos deliberativos amplios y que exigen tiempos porque se adecuan a los tiempos de vida de la gente. Y ahí lo uno con que creo que la construcción de la agenda común no puede, además, perder de vista eso que se construye con los tiempos de la vida de la gente, y que estos tiempos de vida se distribuyen de manera desigual por sexo, estatus migratorio y poder adquisitivo. Y que no solo basta, porque me parece una hipocresía decir que tenemos que ser muy creativas en los procesos participativos, en el sentido de que no basta con ser creativa, porque si no creamos las condiciones materiales y de tiempo
para posibilitar que las mujeres tengan posibilidad de elección, porque hay mujeres, muchísimas mujeres, las migrantes, trabajadoras internas, las prostitutas, las precarias, que no tienen posibilidad de elección y elegir porque están en la supervivencia, entonces no van a estar en los espacios participativos, ¿no? Que por lo menos que a las que la institución invita o articula un proceso participativo para que esté, ¿no? Y ya para terminar, yo creo que hay dos condiciones importantes para que se pueda desarrollar la política, y es que creo que hacer un planteamiento de una política pública desde este enfoque implica entender que la política no es una política, lo habéis dicho también, pero no es una política social ni es una política sectorial, que también, sino que es una política que hace de faro del conjunto de la acción de un gobierno. Y esa es a lo mejor la diferencia con la política de igualdad hegemónica liberal, en el sentido de que es una política que visibiliza y enfrenta el conflicto capital-vida, sabe que lo está disputando y que en ese sentido se entiende a sí misma como faro de la acción de un gobierno en ese conflicto y en la disputa de ese conflicto, porque entiende además que lo que existe es profundamente heteropatriarcal, ¿no? Ahí, como dice Amaya Pérez Orozco, cómo demostramos la relación entre la maldad empresarial y la masculinidad hegemónica, ¿no? De alguna manera, creo que es gráfico cuando ya lo dice así. Por otra parte, yo creo que un planteamiento así tiene que ser un plan de gobierno, pero en este caso no fue un plan de gobierno por muchas razones, ¿no? Que no ocupó, digo, la centralidad de la acción del gobierno, pero que en todo caso, aunque sea un plan de gobierno, no puede diluirse en el conjunto de la acción de gobierno. Es decir, que tiene que tener una posición material, funcional y simbólica importante dentro de organizaciones institucionales muy jerárquicas. En nuestro caso, algo hicimos al respecto, en el sentido de que la política de igualdad era una de las políticas que colgaban del gabinete del diputado general, que es la cabeza de la institución. Aumentamos los recursos públicos, el presupuesto de gestión de 0,2%, de 0,06%, moriros, al 0,2%, y aumentamos el personal de 2 personas a 6 personas especializadas en igualdad. Y ya para terminar, con lo que tiene que ver con cómo hacer para que los cambios que implementamos puedan ser sostenibles en el tiempo si no estamos en las instituciones, en nuestro caso yo creo que todas las medidas de política pública que se puedan usar hay que usarlas, porque blindan de alguna manera. O sea, creo que lo más importante es cómo se va haciendo esa construcción colectiva de la política, pero en todo caso hay medidas de política pública que brindan formalizar los espacios de participación, aunque sea problemático y aunque no sepamos muy bien, ¿no?, esa tensión entre hay que hacerlo, generar normativa que nos permita también blindar las cosas que vamos haciendo u otra serie de cosas. En nuestro caso elaboramos la norma foral de igualdad y es una norma que institucionaliza, da un reconocimiento legal al enfoque de la sostenibilidad de la vida y además establece el compromiso de la institución para ir creando las condiciones estructurales para transitar el modelo, casi nada. En concreto, se asumía en relación más a la posición esa que os decía antes, funcional y material, de la Dirección de Igualdad, asumía que se tenía que en el plazo de 5 años llegar a un 1% de gestión en el presupuesto de la dirección, tenían que crearse unidades de igualdad en todos los departamentos, se recogía todo lo que tenía que ver con puedo mencionaros muchas cosas, ¿no? Pero lo que os decía antes, por ejemplo, de la política fiscal progresiva con enfoque de género, donde el PSOE y el PNV querían quitar la progresividad, querían dejar política fiscal con perspectiva de género, porque claro, no solo poníamos progresiva, decíamos grabar más las rentas de capital que las del trabajo. O sea, para que veamos también cuál es la mirada de esa perspectiva de género hegemónica, liberal y de ruptura, de transformación, como queramos llamarlo, ¿no?
Y siempre me gusta acabar con la voz de las cuidadoras profesionales de Guipúzcoa, porque yo creo que nos recuerdan el sentido de lo hecho pese a la enorme derrota electoral, ¿no?, que tuvimos en el 2015, en mayo del 2015. Porque yo creo que esa derrota electoral también hay, lo decíamos antes en la comida, hay que leerla en clave de proceso en transición, igual que hicimos el hacer político, ¿no?, y entendimos nuestro papel en la institución, cómo vamos como un mecanismo al servicio de ese proceso de tránsito. Entonces, creo que en ese sentido, creo que ha merecido la pena desde esa visión de tránsito si con lo hecho ha servido para fortalecer las capacidades de los agentes de cambio, si ha servido para que aprendamos sobre el conflicto y la enorme disputa que implica, si ha servido para tener una ciudadanía más consciente y corresponsable, y si ha servido para que aprendamos y la próxima vez lo hagamos un poquito mejor, ¿no? Porque creo que es importante aprender de los errores desde esa mirada crítica. Por eso también me parece que es importante este espacio, ¿no? Y ellas, cuando perdimos las elecciones, nos escribieron, eran las cuidadoras profesionales de las residencias y centros de día que habían estado en huelga durante más de 4 meses y que aguantaron en huelga porque estaba la Diputación con ellas al lado, ¿no? Y ellas nos enviaron una carta y nos dijeron que hoy es un día diferente para nosotras. En nuestros años de lucha hemos hecho miles de pancartas, hemos roto el cómodo silencio de los despachos oficiales, hemos hecho huelgas de casi 2 años, hemos sido despedidas, hemos sido explotadas sin compasión alguna en todas las residencias, incluidas las que no tienen ánimo de lucro y hasta las religiosas. Hemos hecho de todo, pero esto no. Han pasado 4 años y las cosas han cambiado, y mucho. Por primera vez hemos comprobado que desde la política se puede apoyar a las trabajadoras, que no todos los políticos son iguales, que se puede decidir invertir en las personas en vez de mejorar el beneficio de las empresas, que se puede decidir mejorar la vida laboral de miles de mujeres, y lo habéis hecho. Es que ricasco. Algo hicimos bien. Bueno, agradezco a totes les ponents la vostra assistència, les assistents també, i dir que no es quedarà temps pel debat, no? O... Ja. Sí, i respostes curtetes. En tot cas, traslladem, diguéssim, el debat a Can Torreblanca. També. Com vulgueu. Si no hi ha cap pregunta, donarem per finalitzada la taula rodona i donar les gràcies. Sí, perquè és una de les coses que ens inquieta a nosaltres. No, m'ha dit que sí que cal. Com des de la institució... Sí que... Com des de la institució, que passa amb el tema de feminisme, igual que passa amb la resta de col·lectius, no? Però no absorbir els col·lectius que estan treballant al carrer. No? Com nodrir-nos d'això sense caure en una institucionalització que faci que perdin els seus tempos, que perdin els seus objectius, que... Clar, jo crec que hi ha una part de mantenir l'autonomia dels col·lectius feministes, sobretot que no acabin esdevenint les assessores de les regidores per dir alguna cosa, i això em sembla que és fonamental, marcar molt aquesta distància. I a nosaltres ens passa també amb les sobiranies, que com a Crida tenim sobiranies, llavors hi ha la sobirania reproductiva i de cures, però des del principi hem marcat i hem intentat marcar molt que no són sobiranies adscrites a regidories, per dir-ho d'alguna manera, no? Que són sobiranies que fan la seva feina, que evidentment és important que les regidores hi participem i que estiguem al tanto dels debats que s'hi tenen, i segur que nosaltres podem, no?, captar molt quines línies estem tirant endavant i llavors traslladar-ho a la institució, però no ha de ser la inversa. És a dir, no és la regidora que en moments de crisi convoca sobiranies per treure solucions, però això
sí que alhora crec que és un dels temes a solucionar, no? De dir amb quin equip de treball tenim a l'hora de prendre decisions, a l'hora de preguntar coses, no? De sondejar temes, amb qui parlem, perquè llavors el que fem és pues, recursos individuals o amb qui tenim més confiança dels col·lectius, però no és una cosa que portem a les assemblees, a no ser que sigui algo molt transcendental, entenc jo. Però bueno, crec que és un tema, com definim quina relació hi ha entre, no? Institució o regidores i col·lectius. No sé. Sí. Sí, nosaltres també, una de les coses que hem reflexionat és la necessitat de generar espais on es marquin les regles del joc, és a dir, des d'un inici on es limiti quina serà l'actuació no, que tindran els diferents agents. D'una banda, l'Ajuntament o el partit de govern en aquest cas, d'altra banda, els diferents moviments feministes que hi ha, que a part hi ha molts diferents moviments feministes i més a la ciutat de Barcelona, i també un agent que jo crec que molts cops ens oblidem, no? Que són d'una banda les treballadores tècniques que treballen en matèria de feminismes en els diferents districtes i després les treballadores que formen part de tots els serveis assistencials i socials que nosaltres hem d'integrar dins de la red a nivell feminista, no? per tenir una intervenció comunitària i que vagin una mateixa línia. I en aquest sentit jo crec que és fonamental establir aquest primer marc en el primer mes. O sigui, d'una manera debatuda, lenta, però sí que marca una mica les regles del joc, perquè si no es cau, o almenys el que estem veient a la ciutat de Barcelona, d'una banda, que com que tens la necessitat de col·locar tants assessors en un ajuntament com Barcelona, doncs acabes agafant gent i líders d'aquests diferents moviments com assessors i per tant buides, no? Capital polític que tenies fora, que t'és imprescindible per poder fer acció política real i transformadora. I de l'altra banda, també una de les coses que es fa és que molts col·lectius aleshores van a demanar diners i subvencions per tal de poder realitzar la seva activitat i per tant es genera una dependència econòmica i una pèrdua de parcialitat d'objectius comuns i d'interrelació entre els diferents agents que fa al final que es buidi, no, aquella acció política fora del carrer. Llavors jo crec que és molt clau marcar quines regles posem des d'un inici.